Veis que por aquí viene el vaso, pero ya, ya nos permite saber que en este caso esta es la extremidad afectada, que sí que el aporte en ese caso es el adecuado. ¿No? Veterinaris, biòlegs marins i estudiants assisteixen a una sessió pràctica a l'Oceanogràfic de València. Així, les tortugues marines són tractades de les seues ferides quan són pescades de manera accidental o apareixen en les platges. En què consisteix la pràctica que esteu fent així? La idea és compartir les tècniques que hi ha a dia d'avui per tal de recuperar tortugues marines i també que siga un foro d'interacció. No? Este es el pin listado, es la especie más abundante del Mediterráneo, como sabéis. El Departament de Zoologia Marina de l'Institut Cabanilles de Biodiversitat a la Universitat de València, una altra classe pràctica, mostra com detectar els paràsits dels cetacis. Trascender la idea que tenemos justamente de los parásitos solo como agentes patogénicos y reivindicarlos como, digamos, una parte integral dentro de las biotas, es decir, de los animales y plantas de cualquier sitio. Es decir, el parasitismo es la estrategia vital más extendida en la naturaleza. Y a pesar de que nos puedan resultar feos y repugnantes, y a pesar de que causan daños económicos y, por supuesto, sanitarios, también tienen un interés intrínseco, porque son también productos de la biodiversidad, y por otra parte también pueden decirnos muchas cosas sobre el hospedador y sobre las propias comunidades biológicas. Són sessions prèvies del 10è Congrés de la Societat Espanyola de Cetacis, que enguany es celebra a València, on precisament es va crear el 1999. 170 especialistes participen en les jornades, on s'han presentat 60 comunicacions científiques. Esto trata de ser un foro de encuentro de todas las personas que trabajamos en España, en mamíferos marinos, en cetáceos, en tortugas. Realmente el objetivo fundamental es la conservación y ahora la divulgación científica. Enguany a les sessions del Congrés incorporen les tortugues marines. Un dels treballs més innovadors que s'han presentat aprofita els viatges d'estos rèptils per a estudiar el seu comportament, però també els fons marins i l'estat de l'aigua, gràcies a sensors i drons submarins. Tot dins un estudi del sistema d'observació i predicció costaner de les Illes Balears. És a dir, són les tortugues oceanògrafes i cada vegada que fan una immersió a 80-100 metres de fondària ens estan realment donant una informació molt valuosa per l'oceanografia. El major protagonista del Congrés, a causa de les seues dimensions, és el rorqual comú, la segona balena més gran del món després de la blava. Els investigadors tracten d'explicar el canvi de costums d'aquest gegant del Mediterrani, que cada vegada es detecta més a prop de la costa. No tenemos muy claro que realmente está aumentando las poblaciones, sino lo que parece ser es que están fluctuando, están como desplazándose hacia las aguas más costeras, especies que antes vivían a gran profundidad. Y esto pensamos que puede estar afectando otros fenómenos que pueden ser desde cambios en la dieta, que estamos observando y comprobando que pueden ser debidos a la sobrepesca o al cambio global. L'establiment d'un corredor de cetacis al Mediterrani és un projecte que implica diferents administracions, amb la intenció de protegir les rutes d'eixos i altres habitants de la mar. Esto no solo es positivo para los cetáceos, es positivo para todas las especies marinas que conviven ahí, tanto las comerciales como las que están por su valor de biodiversidad, por su valor natural, y luego también una apuesta muy clara por evitar las prospecciones de hidrocarburos en todas estas zonas. La pesca accidental, la ingesta de plàstic o la col·lisió amb embarcacions són alguns dels principals perills als quals s'enfronten cada dia els cetacis i les tortugues, els majors representants de la biodiversitat a la mar.